Més de 600 corredors han sortit aquest diumenge a Montjuïc en la primera edició de la Wings for Life World Run, la primera prova atlètica celebrada simultàniament a diversos punts del planeta. Se compite en 34 ciudades del mundo a la vez, está creada con fondos benéficos y la idea que tiene es que haya un único ganador en todo el mundo. Van a competir atletas en todo el mundo a la vez y al final habrá un solo ganador cuando el último catch and car alcance a la última persona que quede en carrera. Todo lo que se recaude, el 100% de los beneficios, van directamente para la organización, para la investigación, para afectados de médula espinal. Barcelona ha estat l'única ciutat de l'Estat present en aquesta cursa, on han participat més de 35.000 atletes a escala global. No han faltat a la cita personalitats del món de l'esport, que han volgut donar suport a la iniciativa impulsada per la Fundació Wings for Life. Bueno, per la causa, no? Perquè lluites contra la cura, no? Per les lesions de medi i l'espinal, i bueno, estic supercontenta. També han participat centenars de corredors de la ciutat i de fora, que han tornat a demostrar la capacitat de Barcelona per organitzar curses populars. És la primera cursa que feia i penso que és una molt bona causa i endavant. La carrera que faig és vinculada amb tot el tema de lesions medul·lars i demés, llavors perfecte, una bona ocasió per fer-ho. Brutal, una ciutat perfecta per a poder hacer esto y increíble, mejor sitio no hay. El format és novedor, ja que en lloc de línia de meta hi ha un cotxe de seguiment que elimina els corredors a mesura que els atrapa. Els guanyadors de la prova catalana han estat l'atleta Chema Martínez en categoria masculina i la nord-americana Elizabeth Stiles.